Quería apagar el programa. Epa, Què feu? Que s'ha de brindar amb la mascara mirant els ulls. Mirant els ulls, per què? Perquè si no dones 7 anys amb el sexe. Sí. Epa! Vosaltres encardeu-vos, Vosaltres encardeu-vos. Sí, però què fas? Què fas? Què passa, ara? Tu no saps que cada vegada que t'encens un pit i amb una espelma es mor un mariner? Què vols dir? Què diu? Ai, ai, ja! Vosaltres rieu, que vosaltres no en teniu ni idea. Totes aquestes coses porten mala sort. Tot dona mala sort. Com passar per sota d'una escala. O deixar un paraigües obert en un lloc tancat. O deixar unes vestidures obertes. Un altre. O vessar el sal, que et vessi la salla. Que se creu un gat negre. O les bruixes, quan entren a l'església, imploten! Implosionen! Però és que vosaltres us encardeu, però és que cada vegada que repiquen les campanes es mor un follet. I cada cop que un nen somriu, un àngel té les seves ales. Ai, que xiu! Dia? Camisa oberta, frare a la merda.